Les principals estrelles del Teatre Bolshoi de Moscou, Nina Kapsova i Alexander Bolchov, han actuat aquest dijous per primer cop a Catalunya, on han interpretat els pas de deux més emblemàtics de la dansa clàssica. L'espectacle ha reunit al Centre Cultural de Terrassa a les grans estrelles del ballet rus sota la direcció d'Evgenia Vespalova, que ha posat la seva firma a aquesta exhibició d'una qualitat tècnica excel·lent i un repartiment de luxe. Composat per ballarins principals i prima ballarines, l'espectacle ha representat el millor del panorama mundial de la dansa i ha fet un homenatge als millors compositors i coreògrafs russos, com Marius Petipa i Lev Ivanov, entre d'altres. Amb un repertori compost per les obres mestres de la dansa clàssica com el Llac dels Cignes, el Quixot, el Trencanous o Xarazat, la gala ha apropat a l'espectador les peces creatives més representatives del ballet rus, caracteritzat per la seva riquesa tècnica, el dramatisme i la bellesa.